Monestir de Sant Cugat, 26 de juny de l'any 1008. In nomine Domini. És el document original escrit en llatí on apareix per primera vegada el municipi de Canovelles, una permuta de terres al monestir de Sant Cugat que data del 26 de juny de 1008 i aquesta, la representació teatral d'aquest moment considerat l'origen del municipi. Les vostres impeses de terra de Canovelles. Aquest diumenge, coincidint en els 1014 anys de l'efemèride, l'església de Sant Fèlix ha acollit l'obra de teatre Canovelles del rei o del senyor, una proposta a càrrec del grup de voluntaris en defensa del patrimoni cultural i de la història local que explica la voluntat del poble de Canovelles per alliberar-se del domini feudal, un fet que està documentat que es va aconseguir l'any 1538. Som grans aficionats al teatre i bueno, ens engresquem una miqueta a poder donar a conèixer doncs, una miqueta el que és el poble datat amb aquesta data per primer cop en un document. Penso que és molt, molt interessant seguir treballant amb ells, perquè l'Ajuntament sol al final podem tenir molta voluntat, però sense ells jo crec que part de l'èxit i part d'aquesta representació és gràcies als voluntaris que estan fent tot aquest treball. La història documentada explica que els veïns de Canovelles es van alliberar del domini feudal pagant 33.000 sous a Torrelles, senyor feudal de la Roca. Era una quantitat tan gran que per poder-la reunir, els pagesos van haver de vendre el Redalma, un impost municipal sobre els fruits del camp, a un mercader barceloní. Aquesta obra de teatre forma part del programa desplegat per l'Ajuntament de Canovelles per donar a conèixer el seu patrimoni històric i cultural. I sobretot perquè els canovellins i canovellines coneixen d'on venen i també pues, tenen aquest sentiment de pertinença i que creiem que aquest sentiment de pertinença pot donar peu també a la cohesió social. No? Com aquesta representació, el grup de voluntaris també fan visites teatralitzades al Centre d'Interpretació de Canovelles, a la Domus d'Olivet i a la mateixa església de Sant Fèlix.